representin els països catalans. Ahir la nit a les 12 es va encendre amb llenya portada de tots els països catalans al cim del Canigó. Una parella jovenets van pujar al Canigó a peu i han baixat a peu amb la flama. Llavors han vingut del Canigó fins a Tortosa Òmnium Terres de l'Ebre, que és qui represento, fem el relleu i agafem la flama, i uns companys també han anat al Parlament, perquè la flama també arriba al Parlament de Catalunya. Agafem la flama i la repartim en 5 llengües, una que va al Montsià, una que va a la Ribera d'Ebre, una a la Terra Alta, una al Baix Ebre i una a les Terres del Sénia i al País Valencià. I enguany, Vinaròs ha vingut a buscar-la, el Forcall ha vingut a buscar-la, a Benicarló, que ens ha acollit, i que també han vingut els de Castelló, que ara marxaran en bicicleta cap a Torreblanca, cap a avall. I nosaltres ens en tornarem cap a Tortosa a fer la festa i la rebella. Per tant, nosaltres el que volem és que arribi quan més lluny, millor i per tothom. Vull dir que ha de ser la flama dels països catalans. La flama